Ahir, el Col·legi de Periodistes de la demarcació a les Terres de l'Ebre estava de festa. Com cada any, els periodistes ebrencs galardonaven amb el micro obert i micro tancat les diferents entitats, ajuntaments i associacions del territori. D'altra banda, en l'acte, Josep Bouví va voler reivindicar el paper del periodisme a l'Ebre, la falta d'atenció dels mitjans catalans i també l'excés de rodes de premsa que s'ha tingut aquests últims mesos. Nosaltres fa quasi 20 anys que organitzem els debats a les quatre capitals de comarca, perquè entenem que com a col·legi, com a servei públic, ho hem de fer-ho, perquè els mitjans catalans d'àmbit català ens ignoren, simplement ens ignoren. Per què? Pues perquè com som província no existim, no existim, les Terres de l'Ebre no existim. Llavors fem els debats per donar un servei públic i una audiència a tota aquesta gent que es presenta a les quatre capitals de comarca, i no podem més. I llavors, el que sí que he dit és que lamento molt que els mitjans públics de la Generalitat, que paguem totes i tots, ignoren a les Terres de l'Ebre. I, per exemple, no es va fer cap cobertura a nivell de, per part de la ràdio pública. I des de les Terres de l'Ebre denunciem que també tenim dret a sortir als mitjans de comunicació d'àmbit català. I des del col·legi continuem reivindicant, i això ho faig arribar a Barcelona. I saben que les Terres de l'Ebre som demarcació com a col·legi, però no políticament. Així mateix també es va parlar de la posada en marxa del Punt Lila, un nou servei per a les col·legiades que siguin objecte de les violències masclistes, ciberassetjament o agressió sexual. En aquests supòsits, el col·legi prestarà un servei d'atenció i assistència gratuïta a les víctimes. És un punt de primera atenció en aquella dona o en aquella persona que en un moment determinat se veu assetjada al seu lloc de treball a una redacció d'un mitjà de comunicació i creu que ho ha de denunciar. Que vingui aquí a la seu de les Terres de l'Ebre, l'atendrem i la derivarem al psicòleg o al servei que faci que falta del Col·legi de Periodistes de Catalunya. També m'ha parlat de que cada vegada l'extrema dreta està més a prop a les comarques de les Terres de l'Ebre. Me preocupa i ens preocupa i ens hauria de preocupar a tots, no només als periodistes, que l'extrema dreta estigui governant més enllà del Matarranya i més enllà del Sénia i davant de les Balears. Per tant, ens hem d'unir perquè els periodistes ens perjudiquen a molt i ens cortaran la llibertat d'expressió. Per tant, lluitem per a defensar les nostres llibertats i, sobretot, un pilar bàsic d'una democràcia que és la llibertat d'expressió. Aquest any el micro obert ha anat per a la ONG medioambiental GPEC. En canvi, el micro tancat s'ha tornat a donar a la teulada de l'Ajuntament de Tortosa. El micro daurat enguany ha recaigut en el veterà periodista Tomàs Alcoverro. El micro tancat fa 17 o 18 anys que es donen i no agraden, ja ho sabem. El micro tancat no agrada a ningú. A mi tampoc m'agradaria que me'l donessin. Però ho hem d'aprendre l'esportivitat i ho hem d'aprendre una mica com una festa, no? No ha agradat, bueno, ha tingut la llibertat d'expressió, que en aquesta casa, la casa dels periodistes, és bàsica d'expressar la seva opinió. L'entenem, però lògicament els micros tancats se continuaran donant. Micro daurat, Tomàs Alcoverro, és un tema que tenim pendent en Tomàs des de fa molt de temps. Li vaig trucar, està a Beirut, i al setembre vindrà i li lliurarem el premi Micro daurat, com tota una institució de periodisme, de 80 i pico d'anys que té aquest home, que està a Beirut ara, i per tant, al setembre li farem arribar, crec que se'l mereix i se'l reconeixerà com a... Ja ho ha fet el Col·legi de Periodistes de Catalunya, però ho farem a l'Ebre. A la ONG medioambiental GPEC, que recollia el premi emocionada i remarcava la importància d'aquest premi otorgat pels propis periodistes. Ho valorem molt positivament perquè... a més, estos premis els otorga un col·legi de periodisme, de periodistes, i clar, una part molt important de la feina que fem, sobretot en determinades àrees, però bueno, en general de tot el GPEC, és donar a conèixer pues, allò que estem fent, no? I clar, el fet de que, bueno, de que hi ha una sèrie de professionals que se n'encarreguen de fer això, no? D'ensenyar esta feina que fem, bueno, al mateix temps, no? Al mateix temps de mantindre'ns informats de totes aquelles coses relacionades amb el medi ambient que la millor ha fet uns altres companys o qualsevol altra entitat o administració, bueno, és un reconeixement, no? perquè és una feina important que té un ressò, diria, inclús fonamental, no? Dins de la nostra entitat.